Benvinguts al videotutorial de Tower Cube. Aquesta partida és de 2 persones, per tant guanyarà el joc el primer en construir 4 torres. Començarem reservant el cub negre extra. Prepararem el tauler col·locant tots els cubs de colors als 3 carrils centrals, procurant no deixar 2 cubs d'un mateix color junts. Ara sí, decidirem quin serà l'extrem d'inici. Els jugadors llançaran el dau i el que tregui el número més alt es quedarà amb el cub negre. El següent jugador començarà la ronda. El jugador llança el dau i escollirà el cub que més li convingui dels 3 carrils. Per exemple, si el dau ens marca un 3, podrem escollir entre els cubs que es trobin a la tercera posició. El següent jugador llançarà el dau i escollirà, comptant des de l'extrem d'inici del tauler, si encara no hem tret cap cub d'aquest carril, o bé des de l'espai buit que hagi deixat una tirada anterior. Així anirem llançant el dau i escollint un cub a cada tirada. Quan un jugador treu un 6, pot escollir entre els cubs dels carrils que es trobin en aquesta posició o bé robar-li un cub a un contrincant, sempre que no formi part d'una base ni d'una torre construïda. Quan en un carril arribem a l'extrem final, es continuarà comptant saltant a l'inici d'aquest. Quan s'ajunten 2 o més cubs d'un mateix color, si el dau ens marca un d'ells, els agafarem tots. Quan un jugador aconsegueix 4 cubs d'un mateix color, construeix una base. Un cop feta la base, ja no et poden robar cubs d'aquesta. A més, tornes a tirar el dau. Una torre està formada per 6 cubs d'un mateix color. Cada cop que un jugador construeix una torre, es finalitza la ronda i tornen als carrils centrals tots els cubs excepte torres i bases construïdes. Per formar la torre negra necessitarem 7 cubs. Ara bé, aquesta torre val per 2. Quan en una ronda s'acaben els cubs dels carrils centrals abans que algú hagi fet cap torre, s'inicia la batalla. Seguint l'ordre de tirada, el jugador llançarà el dau i robarà a un contrincant tants cubs del mateix color com indiqui el dau, excepte torres. El primer que formi una torre finalitzarà la ronda. Continuarem fent rondes fins que algú tingui 4 torres i guanyi la partida.